Moltes gràcies. Bé, abans que res, molt bon dia a tothom i gràcies per haver vingut i agrair a la Universitat Pompeu Fabra per haver-me convidat a fer aquesta xerrada i sobretot a la Carme, a qui se li va acudir aquesta idea de manera així una mica informal, perquè curiosament, com ell ha explicat, jo sóc exalumna, però nosaltres no ens havíem conegut, perquè, si no recordo malament, tu ets professora d'alemany i les meves llengües estrangeres doncs, són l'anglès i el francès. I no ens havíem conegut, però vam coincidir a la Localization World, que és la fira del món de la localització, que aquest estiu doncs, va ser aquí a Barcelona. Vam coincidir amb un parell de sessions i així tot parlant de manera informal sobre traducció automàtica i postedició, doncs va sortir la idea, doncs mira, per què no vens i fas una xerrada als estudiants? Perquè és cert que la traducció automàtica és un tema del que se'n parla molt. Estic segura que vosaltres llegiu articles sobre intel·ligència artificial, deep learning, són conceptes que estan a l'ordre del dia i molt relacionats amb la traducció automàtica. I encara que se'n parli molt, hi ha encara molt desconeixement i molts prejudicis, moltes pors per part del sector de la traducció i no us dic res per fora del sector de la traducció. Hi ha moltes opinions preconcebudes i crec que és important que entenguem el procés, que tots sapiguem doncs, com es treballa. Posarem com a exemple com ho fem nosaltres a CPCL, que és com jo crec que treballen la majoria d'empreses de serveis lingüístics en quant a processos i tal. I sabent això, doncs que vosaltres el dia de demà, que jo sé que està ben a prop perquè m'explicava la Carme que tots esteu ja a tercer, doncs que considereu la postedició com una feina que no que potser podríeu fer, sinó que jo diria segur que fareu. Segur que fareu perquè ja veureu que hi ha combinacions d'idiomes en les que ja gairebé no es tradueix, sinó que directament es postedita, perquè els resultats en traducció automàtica doncs, són molt bons. De fet, hi ha alguns aparells d'idiomes que són impressionants i per guanyar el temps doncs, directament es postedita. Doncs espero que sigui interessant. Faré una molt breu introducció sobre CPCL. No? La Carme ja us ha parlat que jo hi treballo des del 2005. A CPCL gestiono projectes de traducció i formo part d'un petit equip que és interdisciplinar on estem persones del departament de producció, que som els gestors de projectes, i també persones del departament tècnic. I ens dediquem doncs, a traducció automàtica, no? A millorar, a crear nous motors, a optimitzar els que tenim, a pensar en nous projectes, en nous processos de treball, tot relacionat amb traducció automàtica i postedició. CPCL és una empresa de serveis lingüístics que té oficines a Barcelona, a Madrid, a Alemanya, a Regne Unit i als Estats Units i que va néixer en 1963. O sigui, imagineu-vos que portem molts anys amb l'ofici i com deia la Carme, doncs, no tenim traductors interns, o sí que tenim, però és un petit equip, tenim el que s'anomena en el sector Linguistic Leads, que són persones que es dediquen més aviat a revisar, a muntar els paquets de traducció, a crear glossaris, tota una feina de lingüística de fons, diguem. Però sí que tenim una cosa molt valuosa, que és una base de dades de col·laboradors externs, on hi ha milers de persones que estan classificades doncs, per combinacions d'idiomes, especialitats, experiència, perquè després els gestors de projectes doncs, puguem filtrar i trobar la persona que sigui més adequada per cada tipus d'encàrrec. Llavors, dit això, doncs, clar, amb una base de col·laboradors tan gran, doncs, et pots permetre doncs, traduir a gairebé diria qualsevol combinació d'idiomes, no només fem idiomes de la Unió Europea, sinó també idiomes orientals, de la Índia, idiomes de l'Àfrica, vaja, qualsevol combinació, busquem recursos d'on calgui. I respecte a les àrees, doncs, també treballem per a empreses de tot tipus d'àmbits, però és cert que estem més especialitzats en institucions nacionals i internacionals. Treballem molt per Nacions Unides, Parlament Europeu, Comissió Europea, per exemple,
molts laboratoris, tenim molts clients que són laboratoris, que fan doncs, medicaments, traduïm els prospectes, tot tipus també de documentació tècnica, de dispositius mèdics, també treballem per despatxos d'advocats, és a dir, experts en traduccions jurídiques, legals, i també en l'àmbit tècnic de tota mena, des de transports fins a qualsevol tipus de producte tècnic. També localització de software i traducció audiovisual, que és un tema que m'imagino que també n'heu parlat aquí, que cada cop el contingut sabeu que és més audiovisual, no és tant text, no? Hem passat del document imprès al PDF i ara al PDF estem passant als vídeos, no? Als cursos d'e-learning. Tot això, nosaltres hem anat creixent amb tota aquesta informació i hi ha molts dels nostres projectes doncs, són traduccions audiovisuals i també donem serveis d'interpretació. Dit això, que també era, no volia que fos una mica d'autobombo, sinó al contrari, perquè veieu una mica també quina mena de possibilitats no, doncs, se us obren no, quan sortiu d'aquí. No? I que penseu que segurament ara vosaltres us imagineu doncs, com a freelance o com a traductors interns en una empresa, però que penseu que també us podeu dedicar a altres tasques. Nosaltres tenim això, el departament de producció, on gestionem projectes, i tenim un departament tècnic que són els que fan les avaluacions, fan les conversions d'arxius, un altre departament que es dedica a maquetar, és a dir, a dissenyar el document final, etc. O sigui, aquí jo crec que és interessant per vosaltres perquè se us obren unes quantes possibilitats. Dit això, doncs, volia comentar-vos també breument de què parlaré, perquè si vosaltres veieu, sí, la postedició a les empreses de serveis lingüístics. Però vaja, abans de parlar de la postedició en si, sí que m'agradaria fer-vos una petita introducció sobre la traducció automàtica, que sé que ho heu vist a la classe, no? Segur que la Carme o la Cristina ja us han comentat que hi ha diversos tipus de motors, però farem una petita introducció perquè per vosaltres, de cara al que veurem després sobre postedició, és molt important que sapigueu, que coneixeu les diferències entre els tres tipus bàsics de motors que hi ha i quins tipus d'errors són més comuns, perquè els sapigueu conèixer i arreglar quan us hi trobeu amb ells. Després passaré a parlar sobre, ja directament sobre com treballem amb traducció automàtica a CPCL. Us ensenyaré el nostre flux de treball, els diversos tipus de motors que tenim i en aquest flux de treball intentaré mostrar-vos on podeu intervenir com a posteditors, perquè no sempre és us enviem l'arxiu, el postediteu i ja està. No, al contrari, aquí hi ha una feina de fons que s'ha de fer per poder millorar el motor i aquí la vostra participació com a posteditors doncs és fonamental. També parlarem una mica de com es treballa amb el sentit de quines eines són les que fareu servir i quin aspecte tindran els arxius que rebreu per posteditar. I després doncs, també us explicaré quins tipus de postedició n'hi ha, perquè segons l'objectiu doncs, podem fer una postedició, ja veureu, més completa o menys, no? Depèn de quin sigui l'objectiu, la finalitat de la vostra traducció. Quines són les competències que creiem que heu de tenir com a posteditors, competències i habilitats. Algunes veureu que són molt semblants a les que coincideixen a les que esteu aprenent com a traductors, altres són una mica diferents. I us ensenyaré també una mostra sobre el que s'anomenen guies i regles de postedició. Les guies de postedició és com un petit manualet que és recomanable que rebeu en cadascun dels encàrrecs de postedició. I finalment doncs, parlarem també dels mètodes que hi ha d'avaluació de traducció automàtica, és a dir, de saber com podem saber si un motor de traducció funciona o no, si podem seguir treballant així o cal millorar. I per últim doncs, també us explicaré quins són els mètodes de pagament més habituals perquè sabeu també com es paga. No? Hi ha també molt desconeixement, hi ha gent que es pensa que les tarifes són molt baixes, que això no està pagat, no està ben pagat i bueno, sí que crec que val la pena que es comenti també perquè sabeu com es fan en el sector.
Així que entrem en matèria. I com us deia, doncs volia començar explicant, definint què és la traducció automàtica, que jo crec que vosaltres ja ho deveu tenir clar, però crec que no està de més insistir en la distinció que hi ha entre els sistemes de, el que diem, eines TAO, no? les eines de traducció assistida per ordinador i la traducció automàtica. I us he posat una definició, que està extreta de la Wikipedia en anglès, i us he traduït amb Google Translate, només perquè veieu, perquè ho veiem en castellà, i estic segura que vosaltres, com tothom, fa servir Google Translate de manera bastant habitual. No sé si sabeu que va néixer sent una eina, un motor de traducció estadístic, i que ara és neuronal. Després parlarem de tot això, i és veritat que la traducció en la majoria de combinacions d'idiomes doncs, ha millorat molt i és molt fluida, i de tot això parlarem després. De fet, aquesta traducció està treta de quan el motor era estadístic, però l'altre dia vaig comprovar amb la neuronal i gairebé és pràcticament idèntica, és que és bastant, crec que s'adequa bastant, no? Diu, la traducció automàtica es el uso de software para traducir el texto o el habla de un lenguaje natural a otro. Diu, el uso de software. Clar, com podem distingir? Vosaltres sabeu que una eina de traducció assistida és en realitat un sistema de recuperació d'informació, perquè vosaltres sabeu que amb una memòria de traducció el que nosaltres tenim és un text que està segmentat, normalment en frases, i que aquestes frases tenen una correspondència. Per cadascun d'aquests segments, normalment frases, com dèiem, doncs està la seva correspondència amb la llengua de destí. I això està guardat i el que fa el sistema de traducció assistida és simplement, quan detecta que hi ha una coincidència, sigui total o parcial, doncs et diu, aquí tenim una traducció que s'hi assembla, i vosaltres doncs, la podeu recuperar, i el sistema, a més, sabeu que us indica el grau de coincidència i que a partir d'aquí doncs, podeu treballar, modificar-la o acceptar-la tal qual si la coincidència és total i esteu d'acord, o fins i tot si és una repetició. Això pel que fa a les eines TAO. En la traducció automàtica, la primera diferència és que el segment no és unívocament una frase. De fet, els segments acostumen a ser molt més petits. Depèn del sistema de traducció automàtica, doncs se segmenten en paraules o fins i tot en sintagmes. Però no és allò de cada punt un segment, no. El sistema moltes vegades és el que decideix com fer les particions en funció de la informació, de les dades amb les quals nosaltres l'estem entrenant. O sigui, no hi ha un repositori on hi ha una coincidència unívoca. Per cada tipus de document doncs, es processen les dades que tenim i es genera contingut. I he dit generar perquè és molt important. O sigui, la traducció, els sistemes de traducció automàtica el que fan és generar una traducció en l'idioma destí. I aquesta és la diferència. Vosaltres us trobeu una frase ja muntada, feta, pot estar més bé o més malament, però està muntada, per dir-ho així, a trossos. En canvi, en la memòria de traducció doncs, esteu recuperant un segment sencer. I jo crec que aquí és on rau la diferència principal. Dit això, també volia repassar els tres tipus principals, els tres sistemes principals amb què podem comptar avui dia de traducció automàtica. El primer de tots, sempre el comento el primer perquè a més és el que va néixer, no? El que va néixer primer, no? Amb la història, és el que es diu en anglès rule-based MT, no? Es coneix normalment per les sigles en anglès. És el que diem sistema basat en regles. És un sistema que es basa en coneixement lingüístic. Què vol dir això? Doncs que nosaltres hem de crear informació de tipus lingüístic, hem d'alimentar-lo amb un diccionari, hem d'alimentar-lo amb unes regles de concordança, de conjugació, regles de tipus això, no? Morfològic. Amb tota aquesta informació lingüística, amb la llengua d'origen i amb la llengua de destí, és com treballa aquest motor. I si us hi fixeu, amb aquesta piràmide, els sistemes basats en regles, el que fan és, primer, fan un primer pas d'anàlisi del text original, arriben a
no sempre, no? I no, no del tot, però arribant a una espècie de, que diem interlingua, no? Que és, no, no és una llengua en concret, sinó que és com un estadi intermig que és producte d'aquest primer anàlisi que es fa de l'idioma original i després generen el contingut amb l'idioma destí, aplicant totes aquestes regles amb les quals nosaltres hem preparat el motor. D'acord? És per això que es parla de transferència amb tres passos, no? Hi ha un primer anàlisi, després una interlingua i després una generació del text a destí. En canvi, els sistemes de traducció automàtica estadístics, que són més recents, el que fan és una transferència directa. Com s'entrenen? S'entrenen i com es preparen? Es preparen amb dades, amb moltes dades. Què són dades, no? Aquí, què són dades per un sistema per un sistema estadístic? Doncs dades pot ser una memòria de traducció, pot ser un glossari, qualsevol tipus d'informació en la qual hi hagi també aquest tipus de correlació, no? Entre segment original i segment de destí. Vosaltres pensareu, bueno, això és una mica com una eina de traducció assistida. En aquest sentit sí, però després el motor no treballa igual que OmegaT, que Trados, que qualsevol eina TAO. El que farà un motor estadístic és ell mateix processa tota la informació de dades que té i decideix com segmentar tota aquella informació de la manera millor possible, aplica un càlcul estadístic i per probabilitats doncs, troba la traducció que creu que s'escau per cadascun d'aquests segments. És per això que se'n diu estadístic, està basat en càlculs estadístics i probabilístics. I és per això que la transferència que fa és directa, o sigui, diguem que és la base de la piràmide. Tenim un text original, s'apliquen aquestes fórmules estadístiques i genera un contingut en el text de destí. Cada motor, i crec que és molt important per vosaltres com a posteditors, com a futurs posteditors, saber quin tipus d'errors, no parlarem d'errors, que sempre és com posar-se de la part molt negativa, quina classe d'edicions heu de fer o de modificacions haureu de fer en cada tipus de motors, perquè cadascun doncs, té els seus avantatges i els seus inconvenients. Si enteneu com funcionen, segurament una mica els podeu esbrinar, no? I esbrinareu que el motor que està basat en regles doncs, funcionarà molt bé pel que fa a informació morfològica, és a dir, les concordances de subjecte i verb, doncs, segur que te les farà bé, les conjugacions també te les farà bé, etc. El que passa és que des del punt de vista terminològic, doncs, si no l'hem entrenat amb terminologia específica del sector en el qual estem traduint, doncs aquí el resultat serà més fluix. En canvi, un motor estadístic, on és superimportant doncs, la qualitat de les dades i la quantitat, doncs, com més específiques siguin aquestes dades i més relacionades estiguin amb el document que estem traduint amb aquest sistema, millor seran els resultats. Per això aquest tipus de motors estadístics funcionen molt bé pel que fa a precisió terminològica i funcionen superbé per textos de dominis concrets. En canvi, els que són basats en regles funcionen molt bé per parells de llengües que siguin molt similars morfològica i lèxicament, perquè és molt més fàcil de fer aquests diccionaris, no? Aquestes regles que abans parlaven, i també funcionen molt bé o són més adients per llengües minoritzades, on no podem trobar tantes dades. Us podeu imaginar doncs, que per crear un motor estadístic, posem pel cas d'espanyol a asturià, que és una llengua minoritzada, que em sembla que hi ha una Wikipedia amb asturià, però vull dir, sabeu que no és una llengua oficial a l'Estat i que no, gairebé no hi ha, les webs oficials no es tradueixen, segur que hi ha molt poc material. En canvi, sé que hi ha comunitats de persones, de programadors, que el que fan és
de franc o perquè són investigadors, doncs es dediquen a crear aquest tipus d'informació lingüística, de vocabularis, i que podem fer servir per crear motors basats en regles, per llengües, com deia, per parells de llengües més minoritzades o d'on no podem treure tantes dades. Jo diria, per llengües minoritzades, estem parlant des de regles, sí? O per llengües on no podem trobar moltes dades. Perquè per poder fer servir un motor estadístic necessites no només dades de qualitat, que en això s'assembla a les eines de traducció assistida. Nosaltres quan traduïm amb Omega Tetra, doncs amb l'eina que vulgueu, doncs abans de processar un document segur que ens volem assegurar de si la memòria de traducció que volem fer servir, si és de qualitat, si és fiable, no? El glossari està validat pel client o l'ha revisat algú, doncs de la mateixa manera quan estem entrant en un motor estadístic, abans de, o sigui, a més d'assegurar-nos de tenir dades de qualitat, el que volem són moltes dades. Perquè per fer tots aquests càlculs estadístics, com més dades tinguem, millor. Si tenim un parell d'idiomes d'on no tenim moltes dades, doncs és millor intentar-ho amb un motor que sigui basat en regles. Sí? O sigui, és això, llengües minoritzades o llengües de les quals doncs, no podem treure moltes dades. I el tercer tipus de motor de que tothom, o de sistema de traducció automàtica de que tothom parla avui dia, són els sistemes de traducció neuronal, que, vaja, sincerament, us dic per experiència, no són fàcils d'entendre ni fàcils d'explicar, però bueno, com es parla des del New Hype, que també és una paraula que se'n parla molt, és l'última novetat, tothom en parla, diu que no és el futur, és el present. Google mateix, Google Translate, Microsoft Translator i DeepL, no sé si coneixeu, és un altre tipus de sistema de traducció automàtica en línia, que de moment és gratuït, que podeu consultar si voleu. Tots aquests tres estan basats ja en traducció neuronal. I bé, llavors, sense entrar massa en detalls, crec que és important que us quedeu amb una cosa, i és que són motors que estan inspirats en les xarxes neuronals del cervell. O sigui, són capaços d'aprendre de manera progressiva. Com veieu en aquest esquema, ja no estem parlant de passem d'un node a un altre, no, són sistemes, com diuen, multinodals, i de cadascun doncs, es bifurca en diverses direccions. Són capaços d'arribar a l'output, a la generació de producció, des de diversos punts, i a més són capaços d'aprendre solets, no? Sense haver de reprogramar regles, no? ni de reentrenar-los, que de vegades és un misteri fins i tot pels seus propis creadors. No? En la piràmide que vèiem abans, doncs, s'assemblen més als sistemes basats en regles, perquè sí que hi ha un pas d'anàlisi i gairebé s'arriba a la interlingua, però després el text es genera directament, després de passar per tota aquesta direcció multinodal. Són motors que es triguen molt més temps en entrenar. I per exemple, per posar-vos un exemple, un sistema de traducció estadística pots trigar doncs, un parell de dies en entrenar i en poder començar a treballar amb ell. En canvi, un sistema de traducció purament neuronal doncs, pots trigar una setmana o fins i tot 15 dies. I a més, necessites... doncs, molta més capacitat de hardware, no? Necessites unes CPUs amb bastanta molta més capacitat per poder processar totes les dades. Una cosa, Lucía, és que em sembla que el concepte entrenar és un concepte que almenys jo a classe no l'he explicat. Ah, doncs potser que... Potser no s'hi queda clar. Val la pena perquè és una paraula que surt molt... Sí. Vaja, penso que alguns deveu estar pensant entrenar, però... Doncs és, us podeu imaginar, igual que us entreneu al gimnàs, doncs entrenar un motor és preparar-lo. Hi ha una paraula que també se'n diu molt, és alimentar. No? Us imagineu, és com el motor al principi és això,
I tu el que has de fer és ficar-li doncs, materials. En el cas dels sistemes estadístics, el que estem fent, com deia, més ficar dades, quantes més millor, i en el cas dels sistemes de basats en regles, el que fem és ficar regles. D'això se'n diu entrenar o alimentar. Bueno, alimentar és veritat que ja és una mica lleig antic, però sí, això, en anglès us ho trobareu molt, també per, en anglès es diu clar, to train a system. Sí, sí, és bona. Sí, abans de continuar, si en algun moment hi ha el concepte que no enteneu, o tu mateixa, Carme o Cristina, i voleu, em podeu aturar sense problema, si no jo m'engresco i continuo. I entrenar és alimentar-ho, no és perquè... És preparar el motor. No és entendre com funciona. No, és preparar el motor, sigui amb regles o sigui amb dades o amb totes dues coses, perquè, de fet, el que volia comentar és que ara us he parlat de tres motors, de tres tipus de motors, però és que també existeixen els motors híbrids. Nosaltres, per exemple, després ho comentarem, a CPCL el que tenim són uns sistemes que són de base, són estadístics, és a dir, els entrenem, els preparem amb moltes dades de qualitat, però després els anem millorant amb regles, sobretot amb parells i idiomes que són rics morfològicament, perquè... a base, a mida que vas traduint, després ho veurem amb el flux de treball, però a base que vas traduint i vas posteditant, tu hauries de detectar i classificar quina mena d'errors es fan per poder així millorar la qualitat de producció del motor. D'acord? Llavors, amb els sistemes, com dèiem abans, és important que vosaltres sabeu sempre, quan us donin un encàrrec de postedició, que tingueu molt clar d'on surt allò, no només coses com, evidentment, combinació d'idiomes, quina memòria heu de fer servir, glossaris, quin és el destinatari del text, no? A més, és superimportant que sabeu de quin tipus de motor ha sortit, perquè, com dèiem abans, el tipus d'edició de modificacions que hagueu de fer també seran molt diferents. I dèiem que els basats en regla, la conjugació i la concordància la tenen molt bé, els estadístics són més bons en precisió terminològica, però llavors quan llegiu una frase o un paràgraf sencer es nota bastant que és producte d'un motor, perquè hi ha temes de concordància que no estan ben resolts, i aquí és un sistema híbrid, doncs, el que fa és doncs, aglutina les dues, els dos avantatges dels dos sistemes. I pel que fa a la traducció neuronal, doncs, clar, us preguntareu per què li agrada a tothom, no? I, clar, com que imita el cervell, imita la manera com funciona el cervell humà, les produccions que dona també són molt més fluides i molt més naturals. Hi ha resultats sorprenents. Jo us convido a provar Google Translate, no només amb castellà, català, sinó combinacions, no sé, anglès, francès, alemany, amb els idiomes amb què treballeu vosaltres, i veureu que ha millorat moltíssim, ha guanyat molt en fluïdesa. Però un dels inconvenients de la traducció neuronal és que tota aquesta fluïdesa, de vegades, hem d'anar en compte, és una mica perillós, perquè el que no sap el sistema, de vegades s'ho inventa, i s'ho inventa a la seva manera. Vull dir que si no troba una paraula, doncs és com, mira, provarem, posarem això a veure si queda bé. Si tu postedites contingut de producte d'un sistema neuronal sense mirar l'original, estàs corrent el risc de donar per bona una frase que llegida sense context doncs té sentit, però potser quan la compares amb l'original doncs hi ha un error de traducció, perquè hi ha una part de la frase que se l'ha inventat. O sigui, això és molt important i heu de saber perfectament d'on surt, i sempre teniu dret a preguntar al vostre client, sigui una empresa de serveis lingüístics o sigui un client final, teniu dret a preguntar sempre d'on surt, quan us enviïn un arxiu preparat per traducció automàtica, d'on surt allò i quin tipus de motor és. Bueno, aquí us poso unes quantes de les excuses que em trobo, i que jo i les meves companyes i jo ens trobem diàriament, per,
de persones, no? De col·laboradors habituals que són traductors i que no volen acceptar encàrrecs de postedició. I dic unes quantes perquè us podeu imaginar que ens han dit de tot. Ens han dit de tot. Llavors jo espero sincerament que al final d'aquesta xerrada doncs, canviï una mica, si us sentiu que formeu part d'alguna d'aquestes, doncs espero poder ser capaç de canviar la vostra percepció sobre la traducció automàtica i la postedició. Bé, hi ha moltes persones que diuen, no vull posteditar perquè em nego rotundament perquè les màquines s'acabaran substituint a les persones. O l'argument contrari, que és que no vull posteditar perquè no crec en el resultat perquè les màquines no podran substituir mai les persones. De tot ens trobem. Llavors, aquí crec que és molt important pensar que la traducció automàtica en principi no està pensada per substituir ningú. Està pensada per ser un suport, igual que ho són les eines de traducció assistida. Jo me'n recordo, com ha dit la Carme, jo ja porto aquí molts anys, soc de la primera promoció i és cert que al TRADOS vaig fer aquest postgrau que ella comentava, però després, clar, quan ho veus a la feina, llavors és quan t'has de posar les piles, no? Fa molts anys d'això i jo recordo que va ser una lluita constant intentar aconseguir que molts dels nostres col·laboradors més habituals doncs, acceptessin treballar, dic TRADOS, però pot ser trànsit, amb qualsevol eina de traducció assistida, perquè es veia, no? Sí, hi havia una percepció de aquestes eines ens trauran la feina, no? Això de que ja ens posa la traducció, que la recupera de la memòria, fa que jo vagi més de pressa, però llavors ja cobraré menys. No, crec que sí, vas més de pressa, però llavors és que tens més temps per agafar més encàrrecs. O sigui, no és una substitució i tampoc ho és la traducció automàtica. La traducció automàtica doncs, està per ajudar-nos. D'acord? Crec que és important canviar una mica aquesta percepció. Després hi ha molta gent que creu que quan rep un arxiu que està pretraduït i ja ha passat pel motor, que perd el control sobre el text. Això tampoc és veritat perquè tots aquests segments que estan passant pel motor, després ja us posaré una captura de pantalla on podeu veure un arxiu que estarà pretraduït. Tots aquests segments que estan passats pel motor, vosaltres els podeu identificar molt fàcilment i els podeu distingir perfectament d'aquells que són coincidències de la memòria. Per tant, vosaltres podeu saber, mira, aquest segment ve del motor, a veure, jo aquí sé que el motor és estadístic i hauré de tocar segurament qüestions de concordança. O sigui, ja us podeu preparar mentalment per poder editar el que calgui. O sigui, el control el seguiu tenint vosaltres, d'acord? I per últim, doncs, bueno, no per últim, que hi ha un altre argument final, hi ha moltes persones que diuen que les traduccions que provenen d'un motor doncs, que són massa literals. Doncs sí, és cert, algunes sí. Algunes sí, però no totes. És per això que diem que això és un suport que vosaltres teniu. I per això necessitem dels posteditors, perquè vosaltres podeu modificar aquestes primeres traduccions, aquests primers resultats que s'obtenen amb el motor i que els milloreu perquè ja siguin més fluids i siguin presentables. Vosaltres penseu que nosaltres treballem molt per la Comissió Europea i de tant en tant assistim a reunions que convoquen a proveïdors. Aquest any hi va haver una, que va ser al maig, i ens van dir que a la Comissió Europea, al Departament de Traducció d'Espanyol, ho comento aquí perquè sé que no és cap secret, sabeu que ells tenen també un sistema de traducció automàtica, em sembla que es diu MTHCE, va néixer estadístic, ara no sé si ja és neuronal o està a punt de ser, o sé que estan treballant amb això, i al Departament d'Espanyol, com a mínim, em consta que tots els documents els passa pel motor i aprofiten tot el que poden. Imagineu-vos, vull dir, és la Comissió Europea, els traductors són gent amb moltíssima experiència, gent molt vàlida, gent que revisa i valida les nostres traduccions. Vull dir, penseu que si ho fan ells, per què no ho podem fer nosaltres? No? I ells mateixos em deien, és que gràcies al que ja surt del motor hi ha moltes coses que ja no he de reescriure.
si poden aprofitar la meitat de la frase, doncs endavant, ja modificaré el que calgui, no? I ells també fan una combinació, no? Combinen memòries de traducció amb sistema de traducció automàtica estadístic, que és el que fem nosaltres a CPCL també i que després us comentaré. O sigui que de vegades les traduccions són massa literals, però hi ha un estalvi de temps igualment perquè hi ha molta informació que es pot reaprofitar. I si no es pot reaprofitar res, llavors és que alguna cosa ha anat malament i heu d'aixecar el braç i dir que això és inacceptable. Vull dir, vosaltres sempre esteu a temps de refusar un arxiu que us hagi arribat en males condicions. D'això també parlarem després. I ara sí, doncs, una de les excuses que també ens hi trobem habitualment és que ens diuen que és una feina que no està ben pagada. Bé, la retribució és un aspecte que també comentarem més tard, però vaja, us diré així com a pinzellada. Tenim de la nostra base de dades de col·laboradors, hi ha persones que malauradament doncs no volen posteditar i quan se'ls ha demanat, mira, em pots dir quina és la teva tarifa de postedició, han posat una tarifa que és el doble de la de traducció. Us podeu imaginar que això no té absolutament cap sentit, perquè estem parlant, o sigui, la postedició en si mateixa és una revisió. O sigui, és cert que requereix un esforç una mica més gran que una revisió d'una traducció humana, però al cap i a la fi estem parlant de revisar, no estem parlant de retraduir. I si parlem de retraduir és que, com us deia abans, alguna cosa ha anat malament i vosaltres sempre esteu a temps de parlar i esteu en el vostre dret de negociar les condicions de pagament tant al principi com al final de l'encàrrec. Però vaja, nosaltres sempre intentem ser justos, es fan sempre una sèrie de proves, ja partim amb una estimació del temps que creiem que es trigarà en posteditar, de la qualitat del motor, i si alguna cosa es desvia, doncs sempre demanem que ens comuniquin els posteditors doncs, quan abans millor, per poder reaccionar. D'acord? Sobretot, penseu que... Abans ho dèiem, no? amb la Carme, el dia que parlàvem, és que la postedició és que no és el futur, és que és el present. Hi ha moltíssimes combinacions d'idiomes, com us deia abans, on ja no només es postedita, perquè els resultats són realment bons. Llavors crec que hem de canviar, no?, l'escenari, la cara del ninotet aquest d'abans, i crec que hem d'anar amb una actitud més positiva i de pensar, doncs, a veure, com m'hi puc enfrontar, provem-ho, mirem si puc ajudar a millorar el resultat del motor i la propera vegada que m'arribi aquest encàrrec, doncs el resultat segur que serà millor i jo també aniré més ràpid i podré agafar més feina. Aquest és l'objectiu. Penseu que hi ha, bueno, ho sabeu perquè segur que ho veieu, hi ha tant de contingut per traduir, però tant, que moltes vegades la traducció automàtica és l'única solució. Moltes vegades és que és un tema de pressupost, com sabeu, no? Des que existeixen els blogs i allò que es deia, que ja és molt antic, no? La web 2.0, les xarxes socials, hi ha moltíssim contingut que si no fos per la traducció automàtica doncs no es podria traduir, no arribaria a tantes llengües com arriba. I per això dic que ja no és un futur, és el present i crec que és una oportunitat més que se us ofereix i que és com a tal, crec que és l'actitud que heu de tenir. No? Llavors ara, en aquest esquema, veieu el flux de treball que tenim a CPCL, no crec que sigui gaire diferent d'altres empreses de traducció, tot i que és cert que cada empresa es reorganitza una mica, doncs fa els departaments a la seva mida. No? Aquest és el flux de treball estàndard, de com arriba un encàrrec. Us el comento primer abans de veure què és el que fem quan arriba un encàrrec de traducció automàtica. És bastant autoexplicatiu, no? Quan arriba un encàrrec de client, l'arxiu s'analitza i es prepara per traduir amb l'eina que es decideixi que sigui més adient, sigui, no sé, Trados, Memsource, MemoQ. Nosaltres treballem amb un munt d'eines de traducció i localització i és cert que per cada tipus d'arxiu algunes són més adients que d'altres. S'escull l'equip de traductors i revisors que participaran, el gestor de projectes els envia el que diem el paquet de traducció i
no només els arxius preparats, sinó també la memòria de traducció i glossaris i guies d'estil, en cas necessari. Quan es rep la traducció, es prepara un paquet pel revisor, també amb tot aquest material, se li envia, i llavors és quan es rep la revisió, doncs s'inicia un procés tècnic, que és el de conversió, no?, de format, perquè sabeu que el format en què treballen la majoria d'eines de traducció assistida avui dia, doncs és el format XLIF, d'intercanvi d'arxius, que és un estàndard internacional, i bé, tant és si és de Trados és del XLIF, si és de MemSource és MXLIF, però al final és un XLIF i és un format intermig que després s'ha de convertir al format final. A CPCL tenim un departament tècnic que és qui s'encarrega de fer aquesta conversió inicial, no?, en la preparació, i la conversió final. Es comprova que tot està bé i si el document necessita maquetació, és a dir, una edició final, posem per cas un manual de l'usuari, no?, que té gràfics o, vaja, quan tu has volcat el contingut amb un InDesign, posem per cas, no?, un manual de l'usuari que normalment està en Word o en InDesign o fins i tot Quark Express, allò ho has de tornar a mirar perquè les caixes, el contingut encaixi perfectament amb les caixes de text, etc. Doncs passaria allò DTP, són les sigles de Desktop Publishing, que és el departament de maquetació o edició, i bé, si no hi ha maquetació, doncs passa directament al control de qualitat. El control de qualitat, doncs se'n responsabilitza també el gestor de projectes i finalment doncs s'entrega al client. Aquest és el... Bueno, us he posat també la casella de client validation. Hi ha moltes vegades que el client fa una validació de les nostres traduccions, tenen un equip intern, normalment són oficines locals, que validen el contingut amb el seu idioma. I llavors, quan això passa, el que fem és amb aquell arxiu validat, doncs s'actualitzen les memòries, s'actualitzen glossaris i és com tornar a començar, no? I així tot està a punt per la propera vegada que arribi un altre encàrrec de traducció. Això seria un encàrrec estàndard, sense traducció automàtica. Què passa quan volem fer servir un sistema de traducció automàtica? No és gaire diferent, és a dir, jo diria que el procés és el mateix, el que passa és que hi ha algun afegit més. O sigui, el client envia el text i hi ha un primer pas on el gestor de projectes, juntament amb el departament tècnic, doncs decideix si aquell document, aquell text, és un bon candidat per ser processat per un sistema de traducció automàtica. Després veurem en base a quins criteris, no? Però bueno, pot passar que sigui una combinació d'idiomes, doncs, que sempre s'ha fet per traducció automàtica, llavors sempre, doncs, la propera vegada que arribi també ho voldrem fer. O és un document o un text que per motius de pressupost o perquè els terminis són molt ajustats, doncs volem provar un motor nou o volem provar un motor ja existent. Després mirarem a veure quins són quina mena de projectes són els candidats ideals per poder fer servir amb un projecte i amb un sistema de traducció automàtica. Però és una decisió que s'ha de prendre des del principi. Llavors, un cop està decidit, es parla amb el departament tècnic i el que fa el departament tècnic és, igual que amb el procés estàndard, doncs es prepara un paquet de traducció. Però aquí és on està la diferència. Si d'aquell client tenim una memòria de traducció, doncs llavors, abans de passar l'arxiu pel sistema de traducció automàtica, primer es pretradueix amb la memòria, de manera que aprofitem la memòria tot el que podem. O sigui, es pretradueix amb la memòria tots els segments que tinguin coincidències elevades, no? Coincidències del 75% cap amunt. Això, vaja, de vegades és el 75, altres vegades pot ser el 80, això es pot decidir, però vaja, aquest és l'estàndard, no? I tots els segments que tinguin coincidències inferiors, on està més o menys demostrat per uns estudis que s'han fet, si no recordo malament, a la Universitat de Dublín, no? On s'han fet unes proves per veure com anaven de ràpids els posteditors, no? es va decidir o es va arribar a la conclusió que tots els segments que estan per sota
d'una coincidència del 75%, el traductor de vegades triga igual o triga més intentant refer aquella coincidència que refent-la de zero. Llavors és aquí on es decideix, doncs mira, passem-ho pel motor, aviam si així ajuda més que la memòria. I penseu que la memòria sempre la podeu consultar, sempre podeu fer una cerca de concordància, sempre podeu buscar les paraules que vulgueu perquè la teniu sempre disponible. Llavors aquest arxiu que està mig pretraduït amb la memòria i mig processat pel motor és el que forma part del kit de traducció que el gestor envia al posteditor, juntament amb una cosa que nosaltres diem, bueno, les PE són les sigles de post-editing, de post-edició. És un document que us ensenyaré també després, que és un petit manual que nosaltres recomanem que s'enviï sempre a tots els post-editors, perquè sàpiguen, és una petita descripció sobre el document que han de post-editar i a més se'ls demana quin tipus de post-edició han de fer, quina menes de coses han de corregir i quines altres coses doncs, poden passar per alt. I de vegades no cal corregir-ho tot, de vegades només cal fer una, el que diem una postedició ràpida, després ho veurem també, i això ha de quedar reflectit a aquestes guies de postedició, que són les PE Guidelines. Llavors, aquí és on entra en joc el posteditor. El posteditor postedita els arxius i els torna al gestor juntament amb un altre document que es diu plantilla Feedback Template. És una plantilla que nosaltres hem creat per aquests els projectes que passen per traducció automàtica, on simplement volem que el posteditor ens digui no tot el que ha modificat, perquè no cal, i a més seria un treball molt, molt engorrós, sobretot per arxius llargs, sinó el que volem és que posi doncs, 4 o 5 exemples dels errors que més li hagin cridat l'atenció i que més nosa li hagin fet i que més li agradaria o que li agradaria que estiguessin corregits la propera vegada que li enviem un arxiu per posteditar. O sigui, és informació subjectiva perquè és, diguem, ve del, la decideix el posteditor, però combinada amb altres anàlisis o mètriques objectives que després veurem, és molt útil i ens serveix per saber quin ha estat el resultat del motor. Llavors, el posteditor torna, hem dit, aquest arxiu ja posteditat al gestor juntament amb aquesta plantilla. El gestor envia els arxius posteditats al departament tècnic que els processa, com hem vist abans, això és igual que el procés estàndard, però a més s'analitza aquesta plantilla d'errors més greus. S'analitza i es filtra i es té en compte per reentrenar el motor. Abans parlàvem d'entrenar, ara parlem de reentrenar. O sigui, tenim un motor que ja està entrenat i preparat, però per cada cicle de traducció el que volem és millorar-lo. Doncs amb aquesta plantilla de feedback i amb aquests arxius ja posteditats, tot es volca a dins del motor i així millora per la propera vegada. El departament tècnic processa els arxius finals, que són els que s'envien al client, igualment com hem dit abans, si s'han de maquetar es maqueten, es fa un control de qualitat final i s'entreguen al client, i llavors en paral·lel doncs, el departament tècnic és el que calcula les mètriques de traducció automàtica, és el que surt aquí com a empty metrics. Després us ensenyaré també, no? És el que dèiem com informació objectiva que ens diu, que compara l'arxiu tal qual ha sortit al motor amb l'arxiu finalment posteditat. És capaç de trobar un percentatge de diferències i si aquest percentatge de diferències és molt elevat, doncs, clar, pensarem, doncs, aquí alguna cosa no ha funcionat i realment el posteditor ha tingut molta més feina del que semblava. Si aquest percentatge és baix, doncs, haurà estat un èxit. Sí, després parlarem doncs, de nivells de percentatges i de tipus de mètriques. Aquest seria el procés de treball quan un arxiu s'ha de passar per un motor. I aquí us he posat una captura de pantalla d'un arxiu que es va traduir del castellà al portuguès de Brasil, i que si us hi fixeu en la columna del mig, suposo que es veu bé, oi? Bueno, com veieu és Trado Studio,
aquí podeu veure el nivell de coincidència de cada segment. Com veieu, clar, el motor a Trados et mostra doncs, segments amb coincidències barrejades. No? Quan tu estàs treballant t'hi pots trobar un segment amb una coincidència parcial del 90, no? És un 90%, i el següent és un que ve de traducció automàtica, que són els que estan marcats com a AT. Això depèn ja de cada eina. Trados Studio marca com a AT, de color blau, els que venen del motor, i les coincidències doncs, d'aquest color taronja. Aquí veieu alguns segments que posa AT que estan en blanc, és perquè el posteditor ja ha fet algun canvi. Els que estan en blau són els que s'han confirmat i acceptat tal qual. I la veritat és que espanyol, portuguès, tant de Brasil com de Portugal, és una combinació que funciona la mar de bé. Es fa molt poca edició i es guanya molt de temps. Els resultats són bastant impressionants. Aquí les ratlles que veiem en blau és per tatxar informació confidencial de noms de client i tal. Però vaja, la idea és que el que vosaltres us trobareu segurament, sobretot si treballeu amb empreses de serveis lingüístics com nosaltres, és un arxiu on ja està tot pretraduït, i hi ha una part que estarà passada per la memòria, com hem dit, les coincidències més altes, a partir del 75%, i totes les coincidències que estan per sota doncs han passat pel motor, i les podeu identificar fàcilment perquè són les que estan marcades com a AT. Llavors, recapitulant sobre el ninotet aquell que deies que perdo el control, no, perquè aquí saps perfectament d'on ve cada segment i a quin tipus d'errors t'hi pots enfrontar i quina mena de modificacions hi has de fer. Com a consell us diré, mira, hi ha gent que treballa de diverses maneres. Hi ha gent que li agrada passar primer per tots els segments que venen de la memòria i després modificar els segments que venen del motor, o a la inversa, o gent que fa, bueno, que treballa de manera seguida, no? Segment per segment, vingui d'on vingui. Això avui dia les eines de traducció assistida et permeten fer de tot, no? Perquè tu pots filtrar segments de la manera que vulguis. El que crec que és molt important és que, com que el nivell, com dir-ho, de concentració, no? El nivell d'esforç cognitiu que fareu amb un tipus de segment o d'un altre és diferent, és superimportant que tingueu molt clar a quin segment us esteu enfrontant. I us passarà també, perquè ens ha passat, sobretot quan els motors són nous i encara els estem millorant, que veiem que els posteditors posen molt d'esforç en modificar els segments que venen del motor, i després hi ha fases, hi ha coincidències de nivell alt, que com que són gairebé correctes, però canvia una paraula, alguna petita cosa, doncs aquesta petita cosa es perd. Si perds la concentració, és molt fàcil perdre-la, perquè acabes de modificar un segment que potser doncs, requeria molta més edició. I et pot passar que aquestes coincidències molt altes no les editis bé i llavors continguin errors. Llavors aquí us recomano, vosaltres treballeu com vulgueu, potser jo crec que de cara a al context doncs és més fàcil treballar tot seguit, no? De principi a fi, però que després feu una passada final, potser pels segments de coincidències altes, per assegurar-vos que els heu llegit tots i que els heu modificat com s'escau. Perquè, com us dic, és molt fàcil d'arribar a un segment que ve de traducció automàtica, escandalitzar-se, no? A mi també m'ha passat de dir, apa, quin error, comences a editar allò que, amb el teclat, que dius, quin desastre, espera que ho arreglo, i passes a un segment que és gairebé un 100%, però és un 99%, hi ha una petita diferència i no la veus. Doncs el consell és això, filtrar i tornar sobre aquestes coincidències parcials que són elevades per procurar que quedi tot absolutament tot arreglat. Sí? Què més? Bueno, crec que d'aquí més o menys ja està tot comentat. Sí, llavors, abans dèiem, no? Hi ha una part del procés on el gestor de projectes ha de decidir per diversos motius si aquell text doncs, val la pena processar-lo amb un motor de traducció automàtica o no. Això dependrà de molts factors, alguns són aquests, però bueno, el primer factor és
tenim un motor amb aquesta combinació, no? Tenim un motor amb aquest domini. Val la pena crear un de nou? Tenim temps a crear-lo? Penseu que crear un motor i entrenar-lo, hem dit abans que en 2 dies pots tenir un motor preparat, però els primers resultats segurament no seran tan bons com t'esperes, no? Això es millora en diversos cicles. Llavors, amb un projecte, us diré, amb un projecte que és molt urgent, on només tenim un termini d'una setmana per poder-lo lliurar al client, potser no és un bon exemple o no és un bon moment per crear un motor de nou, perquè gairebé ja doncs, l'has de lliurar, no? Però si tenim un projecte llarg amb molts arxius o volums estables de traducció que et permetin doncs, fer diversos cicles de reentrenament, doncs sí que seria una bona idea. Llavors, nosaltres a CPSL hem elaborat una llista, és una mena de, sí, de llista de comprovació, de checklist, de la qual us he extret uns quants exemples. No? Ens serveix per preguntar-nos, no? Quan tenim davant el text, de dir, val la pena, tenim un motor per aquest text, creem un de nou, i alguns d'aquests exemples és, com us comentava, doncs, projectes regulars, projectes que arriben setmanal o mensualment o dels quals tenim una planificació on les combinacions lingüístiques doncs, sempre són les mateixes. També us poso aquí al principi combinacions d'idiomes semblants. Això sobretot si els motors amb els que treballeu són basats en regles o híbrids, no? Encara que siguin estadístics però que també tinguin regles, no? Perquè és molt fàcil, són molt fàcils de preparar i els resultats sempre són molt bons. Que l'original sigui de bona qualitat, això és super, super important. Un original que tingui faltes d'ortografia o errors gramaticals o errors tipogràfics, penseu que llavors el motor doncs, tindrà més dificultats en processar-lo, perquè les dades amb les quals nosaltres hem entrenat el motor són dades de bona qualitat. Si escrivim malament les paraules, doncs el motor no serà capaç d'identificar-les. Hi ha moltes vegades on, encara que l'original sigui de mala qualitat, si el projecte o el text compleix tots els altres requisits i hi ha un interès molt gran o necessitat de processar-ho amb un sistema de traducció automàtica, doncs es fa una eina, una tasca de preedició de l'original. Aquesta preedició pot consistir en moltes coses, però vaja, una cosa bàsica seria doncs, demanar a un traductor o revisor nadiu de l'idioma original que passi al corrector, que revisi el text i de manera que sigui correcte. No estem aquí demanant que canviï paraules, però sí mínim una correcció ortogràfica perquè després el sistema pugui identificar correctament aquestes paraules. Hi ha empreses que també van un pas més enllà i fan una preedició molt més exhaustiva. Preparen els textos originals de manera que puguin ser processats per motor, però és que a més canvien termes també. És a dir, si el text, posem pel cas, tenim un text que està redactat amb un llenguatge molt general i tens un motor que és molt específic. I realment la persona que ha redactat aquell text doncs, no ha caigut o no ha tingut en compte que els lectors doncs, són, posem per cas, doncs, els tècnics d'una empresa d'automoció. I tenim un motor que és estadístic, que és molt específic i que treballa molt bé per textos no generals sinó específics d'aquell sector, del sector de l'automoció. Doncs val la pena dedicar un temps a preeditar aquell text original, en canviar el vocabulari, que potser hem fet servir paraules molt del llenguatge natural i general, canviar-les per unes altres que siguin més específiques de manera que les entengui el motor. Això seria com un pas més i és una forma també d'assegurar-te uns bons resultats. Clar, per fer tot això també es necessita temps, vull dir que és una variable, el temps és una variable que sempre s'ha de tenir en compte. Un altre criteri seria la necessitat o objectiu final. És a dir, jo per què necessito aquesta traducció? Per què la necessita el client? S'ha de publicar o només la vol entendre?
Això no vol dir que si s'ha de publicar no es pugui fer servir traducció automàtica. Sí que es pot fer servir, però si només es vol fer, si el que només es vol és entendre què hi posa, doncs llavors podem optar per un procés, per dos tipus de procés. Podem directament passar-ho per un sistema de traducció automàtica i no post-editar. El resultat podria ser comprensible i el client ja en podria tenir prou, o podem fins i tot decidir doncs, de fer una postedició més ràpida, que no sigui gaire exhaustiva i que el resultat sigui doncs, acceptable. Vull dir, no sempre cal publicar tot. Llavors hi ha documents que ens envien clients, per exemple, un cas molt típic és un client que vol presentar-se a una licitació internacional i s'ha de llegir 300 pàgines de documentació sobre com presentar no sé, currículums de persones, certificats, i està en un idioma que no entén. O que no entenen algunes persones d'aquest client. I només el vol entendre. La documentació de la licitació no cal que es publiqui, tu només la vols per saber si t'hi podràs presentar, si reuneixes els requisits o no. Doncs és un cas típic on sempre val la pena doncs, intentar processar aquell document per un sistema de traducció automàtica, i depèn de la combinació d'idiomes, moltes vegades amb el resultat tal qual del motor doncs, n'hi ha hagut prou. Un altre criteri és si el document original té patrons repetitius, ja no a nivell de segment que dèiem abans, perquè per això ja tenim la memòria de traducció, sinó a nivell de paraula o de sintagma, no? Que abans dèiem que les eines, els sistemes de traducció automàtica el que fan és atomitzar, no? Els segments treballen amb segments més petits. Doncs si veiem que es repeteixen molt un cert tipus de construccions o de terminologia, doncs això és una cosa que ens ha de fer pensar que seria un bon candidat, sobretot a sistemes de traducció automàtica estadístics. Moltes dades i de qualitat, això també ho hem comentat abans, no? Si treballem molt per un client, tornem a posar pel cas del sector de l'automoció, i portem molts anys, tenim una memòria de traducció, tot es revisa sempre, aquesta memòria és fiable, a més tenim glossaris validats pel client, doncs aquí tenim unes dades molt bones amb les quals segur que podem construir entrenar un motor estadístic que doni bons resultats. Projectes regulars, ja els hem comentat, i després terminis de lliurament justos. Bé, aquí hem de posar les coses en una balança, com dèiem abans. Si tenim només una setmana per lliurar un document de 10.000 paraules, no tenim temps per crear un motor de nou, però si ja en tenim un, sí que val la pena provar-ho. Si tenim un mes per entregar documents, o és un... encara que sigui un mes, no? És molt de termini, però realment hi ha molta documentació, igualment val la pena de provar, invertir 2, 3, 4, 5 dies que et poden portar molts beneficis. Després també hi ha formes de treballar. Tu pots començar un projecte llarg traduint una petita part que sigui en traducció humana, no? Que és com es diu la traducció normal, en contraposició a traducció automàtica. Pots fer un petit grup d'arxius en traducció humana i després entrenar el motor amb aquest petit grup d'arxius. Amb això pots millorar i ja tens el motor entrenat per traduir la resta d'arxius. I així, a mesura que vas treballant, doncs vas millorant. I per últim, doncs, pressupost ajustat. Clar, abans parlàvem, no? És que hi ha tant de contingut per traduir i avui dia la majoria ve és contingut generat pels usuaris que les empreses volen arribar, o han d'arribar a tots els mercats, però si tot es fa en traducció humana, doncs no sempre s'hi pot arribar amb la qualitat desitjada. Llavors, la traducció automàtica és una molt bona solució per poder estalviar amb alguns parells d'idiomes i llavors poder invertir en uns altres i així poder arribar a més mercats. I bueno, com a empresa de serveis lingüístics, doncs jo crec que és la nostra obligació de poder oferir aquesta possibilitat als nostres clients. Que també és cert que, igual que posava el ninotet al principi, no? De les frases, el ninotet enfadat de no vull posteditar,
Hi ha clients que tampoc no volen sentir parlar de traducció automàtica, hi ha moltes pors, moltes opinions preconcebudes i hi ha una feina aquí que estem fent també de no diré d'educació, no? Però d'explicació i d'intentar dir que un sistema de traducció automàtica no és ho poso tot a Google Translate i tu, després t'ho copio amb un Word, no, perquè a més, no sé si esteu al cas, però fer servir sistemes de traducció automàtica online té els seus riscos. Hi ha hagut unes notícies recentment, no, de filtració de documents confidencials perquè algú va copiar alguns paràgrafs, no sé si era Google, o no, crec que era en una altra web. Hi ha més webs que ofereixen serveis de traducció automàtica online. Vosaltres penseu que tot el que s'ofereix gratis i online és per alguna cosa. És perquè després normalment el sistema reentrena amb tot allò que li posem. Però clar, això és molt perillós, intenteu no fer servir sistemes que no siguin fiables o que normalment els fiables són de pagament. D'acord? Nosaltres els motors que tenim doncs són motors propis, estan en servidors nostres i no estem volcant informació confidencial en el núvol perquè no es pot fer. Nosaltres signem uns acords de no confidencialitat amb els nostres clients i els nostres col·laboradors externs també amb nosaltres. O sigui, una cosa és buscar una paraula, intentar buscar ajuda, però vaja, tingueu sempre en ment que hem d'anar en compte de no posar mai informació confidencial. Aquí us explicaré una mica quin tipus de motors tenim a CPCL. Com us deia al principi, es tracta de motors híbrids, o sigui, la base és estadística, és a dir, que estan entrenats bàsicament amb memòries de traducció fiables i específiques de sector i regles. Ara us deia memòries específiques de sector, però és cert que també tenim motors híbrids que són genèrics, que no són d'un domini específic. Normalment aquests motors genèrics, que són els que veieu aquí sota, suposo que esteu familiaritzats, no, amb la codificació ISO dels idiomes. De sistemes de traducció us he parlat de tres tipus en funció al seu funcionament, però també es parla de tipus de dominis, de sistemes genèrics, és a dir, que no són de cap domini, de cap àrea d'especialitat en concret, sinó que serveixen per tot tipus de textos i que són generals, i dominis concrets, que serveixen per àrees concretes, no? Són aquests, en tenim més, però aquests són els que millor funcionen, la veritat, en aquestes combinacions. Com podeu veure, doncs, els genèrics són espanyol, català, i valencià i gallec, que funcionen amb les dues direccions i funcionen la mar de bé. Vull dir, ja fa anys que en aquestes combinacions ja no es tradueix, directament es postedita, perquè l'esforç de postedició és molt, molt baix. Estem parlant d'un percentatge de canvis inferior al 10%. De vegades oscil·la, crec, si no recordo malament, entre el 5 i el 8%. Més o menys un 5% de canvis, que no és res. És que realment, pràcticament, canvies quatre coses i pots donar per bo el resultat, no? Sobretot amb aquests primers, no? Amb els idiomes cooficials. Després ja tenim un altre nivell de motors genèrics, que són espanyol-portuguès, portuguès-espanyol, que, vaja, no ho he posat aquí, però també és portuguès de Brasil. L'exemple que us he posat abans era portuguès de Brasil, funciona raonablement bé també, es fan pocs canvis. I després espanyol-anglès, anglès-espanyol, i italià i francès. Aquests, doncs, els genèrics no funcionen tan bé com els específics, però vaja, estem treballant per poder-los optimitzar. I la gràcia és que cada cop que tu processes un arxiu per un sistema, un cop està posteditat, doncs sempre el pots tornar a entrenar i millorar amb els canvis que has fet. També traduïm patents amb aquestes combinacions d'idiomes, i és curiós perquè les patents és un exemple de text on es repeteix gairebé sempre la mateixa informació. No només hi ha terminologia
molt específica, perquè a més les empreses quan volen registrar una patent doncs han de fer servir una terminologia en concret, no? Per classificar el producte segons unes, el seu invent amb unes categories en concret. Això fa que sigui un tipus de document que es processa molt bé i que funciona molt bé amb un sistema estadístic. No només es fan servir termes concrets, sinó també construccions concretes, i és per això que aquestes combinacions doncs ara fa anys que les fem servir i que funcionen raonablement bé. En aquests casos el nivell de canvis és una mica superior, però està entorn del 20%, que tampoc és molt. O sigui, penseu que un 20% de canvis és que no has modificat tampoc la meitat. O sigui, aconsegueixes reduir moltíssim el temps que dediques, i que d'altra manera hauries de primer traduir i després revisar. D'aquesta manera pots decidir si només pots editar o pots editar i revisar també, però ja has guanyat molt, molt de temps. També tenim motors específics de localització de software en aquestes dues combinacions, anglès-espanyol i anglès-francès, i també motors de textos que fem per laboratoris, no? Del sector de la farmàcia, anglès, sobretot anglès-espanyol, anglès-portuguès-brasiler i també, aquí no surt, però vaja, també hem fet textos, hem passat per motor textos de farmàcia d'anglès-francès i també ha funcionat raonablement bé. I vaja, la intenció és que anem augmentant, que aquests motors vagin millorant amb el temps i que la llista sigui cada cop més gran amb l'ajuda dels posteditors, naturalment. Sobre la retribució, ara, per ara no insistiré, ho mirarem al final, però acostuma la feina de postedició l'acostumem a pagar per paraula, però també en alguns casos específics doncs es paga per hora. Això depèn ja també del gust del posteditor i de la tarifa i de l'acord que s'hagi fet. Nosaltres estem oberts al que sigui més còmode per cadascú i el que tingui més sentit de fer per cada projecte. En aquesta imatge veureu un gràfic que és molt interessant. Us convido a que busqueu l'article, que és de la revista Tradomàtica. És de desembre del 2012, però vaja, considero que no ha canviat gaire. Jo crec que tot és perfectament aplicable. És un article escrit per la Celia Rico, que és professora de la Universitat és Europea de Madrid, em sembla que ho dic bé, i a l'Enrique Torrejón, que és un conegut traductor i posteditor. Van fer una anàlisi sobre el tipus de competències, habilitats que preferiblement haurien de tenir els posteditors. Llavors ells els van plantejar, realment han de ser molt diferents a les que han de tenir els traductors, o n'hi ha alguna de més o alguna de menys, i les van classificar en aquests tres apartats. Que en aquests tres grans blocs, que seria habilitats lingüístiques, competències instrumentals i competències clau. Com podeu veure, de les habilitats lingüístiques en destaquen tres, que jo crec que són comunes a les que ha de tenir un traductor o un revisor, i són les que vosaltres esteu adquirint. La primera, doncs, seria la capacitat, òbviament, comunicativa amb el parell d'idiomes amb el que esteu treballant, competència cultural, és a dir, coneixements de la cultura tant de partida com d'arribada, i per descomptat sobre la matèria sobre la que esteu traduint, no? Sobre el domini del text. Jo crec que aquestes són comunes a les que ha de tenir qualsevol traductor o revisor. Ja, les instrumentals, les competències instrumentals, aquí ja sí que entren algunes que són noves i que són concretes del posteditor. Empty knowledge, no? És a dir, coneixement sobre traducció automàtica. Tampoc no cal saber entrenar un motor, us diria, no? Aquí també es parla de habilitats de programació. Jo crec que no és imprescindible, perquè si vosaltres treballeu amb una empresa que ja us dona els arxius pretraduïts i passats pel sistema, realment a vosaltres no se us demanarà que programeu, però sí que sabeu, com us deia al principi, doncs,
quin tipus de motor és i com funciona, perquè vosaltres sabeu quina mena de canvis heu de fer. Això és el que englobaria el coneixement sobre traducció automàtica. Les altres dues, que és de gestió terminològica i de diccionaris, doncs jo crec que també són equiparables a les que ha de tenir un traductor i un revisor. I les competències bàsiques, al final, aquí hi ha una que jo crec que és clau, i que jo crec que és específica en el cas del posteditor. També es pot demanar d'un traductor, però és que aquí és fonamental, és a dir, l'actitud amb la qual us enfronteu a la tasca de posterició. Perquè pot capgirar l'èxit d'un projecte. Si comencem una feina de postedició amb pors i amb una actitud negativa, al final no ens sentirem còmodes i no voldrem continuar, o acabarem fent més canvis dels que cal o menys canvis del que cal perquè ens pensarem que no ens pagaran bé. O sigui, crec que l'actitud bona és la de anem a provar i anem a negociar tot el que calgui amb l'empresa que ens ha enviat l'arxiu, i ja veurem quins canvis fem, i que sempre estem a punt de tornar-ne a parlar, de tornar a l'arxiu si veieu que no està bé, però que vaja, que l'actitud és molt molt important. Nosaltres hem vist, això és molt curiós, hem vist traductors excel·lents de tota la vida que són pèssims posteditant, perquè o bé modifiquen més o bé modifiquen menys. I en canvi hi ha traductors més, diguem, mediocres, que en canvi són uns cracs posteditant, perquè han entès perfectament de què es tracta, han rebut unes guies de postedició i han entès, doncs, que a lo millor no és imprescindible canviar-ho tot, no? Anem a aprofitar tot el que calgui del sistema. I en aquí, doncs, sí, ens hem endut algunes sorpreses, i per això de mica en mica, doncs, ens anem fent els nostres equips favorits, no? de col·laboradors externs. I ara sí, tipus de postedició que us comentava al principi. Els dos tipus principals són dos: el que anomenem postedició ràpida i el que anomenem, o bueno, que en anglès es diu light post-editing, i el que anomenem post-edició completa, que en anglès s'acostuma a dir full post-editing. Aquí us he copiat una descripció que he tret de les guies de post-edició de Taus, no sé si coneixeu, però és una organització que es dedica a crear material de suport per clients i empreses de serveis lingüístics, a recopilar dades com ara glossaris, memòries, i posar-les a disposició dels seus membres. Ser membre de Taus és de pagament, però no sé si, em sembla que tenen una part d'Academy, que jo crec que us ho podeu mirar, perquè tenen consells que són molt interessants, i material i documentació que és gratuït i que us pot ajudar a entendre, a conèixer una mica més sobre traducció automàtica i postedició. Llavors, de la postedició ràpida, aquests punts són els punts bàsics que nosaltres com a posteditors haurem de corregir. Volem que la traducció sigui correcta semànticament, que no hi hagi cap omissió ni cap addició, perquè hem vist que hi ha sistemes que afegeixen o ometen fragments que no saben. Evidentment, igual que en una traducció, que no hi hagi cap paraula o expressió que no sigui apropiada, que pugui ser ofensiva. Reestructurar les frases només el que calgui, de manera que hi hagi un mínim de fluïdesa, però tampoc no estem parlant aquí de reestructurar de manera que sembli traducció humana. Aquí estem parlant d'una modificació mínima, i sobretot intentar aprofitar al màxim tot el que surt del sistema de traducció automàtica. Us he posat també la velocitat a títol indicatiu, perquè això varia molt, depèn de cada combinació d'idiomes i de com estigui preparat el motor, però vaja, les guies de Taus diu que aproximadament acostuma a ser de 1.000 paraules per hora. Imagineu-vos, si traduïm a 250 per hora, doncs imagineu-vos com guanyem de temps.
Ja us dic, és totalment indicatiu, jo realment aquesta velocitat no l'aconseguim amb tots els parells d'idiomes. Hi ha vegades que et quedes en 500, que és la meitat, però encara que siguin 500, doncs ja et val la pena, perquè tradueixes a la meitat de ritme. Això pel que fa a la postedició ràpida. Pel que fa a la completa, doncs diguem que són, volem corregir els mateixos punts que la postedició ràpida, però a més afegim el punt de la terminologia. Segurament tindrem un glossari i voldrem corregir, voldrem assegurar-nos que la terminologia clau s'està fent servir. Introduïm el factor sintàctic i gramatical. Intentarem que el text a més sigui el més fluid possible, de manera que sembli una traducció humana. Una postedició completa ha de ser, en principi, un text que no es noti que hagi passat per un sistema de traducció. I per això l'últim punt ja també parla de passar el corrector ortogràfic i d'arreglar totes les qüestions relatives a puntuació i fins i tot qüestions d'estil. Que l'estil, jo diria, que és la diferència principal entre una postedició completa i una ràpida. Amb una ràpida l'estil no te'l mires tant, i en canvi amb una postedició completa doncs sí, perquè l'objectiu és que sigui que no sembli que ha passat per un sistema. Per això la velocitat estàndard doncs és una mica inferior i es considera que ha d'estar al torn de les 700 paraules per hora. Però com he dit abans, això depèn molt de cada sistema i de cada combinació d'idiomes. Llavors, la decisió entre una o altra doncs, dependrà de molts factors, dependrà de l'objectiu del text, no? Com hem dit abans també quan repassàvem la llista de documents candidats. No? Si tu només vols entendre el que posa, doncs pots intentar passar el text pel sistema de traducció automàtica i si no queda prou bé fer una postedició ràpida i ja està, o si realment el que es vol és publicar el resultat, doncs no, l'opció correcta seria fer una postedició completa. També et pot passar que tens una combinació d'idiomes que en traducció automàtica funciona estupendament, com és espanyol-català o a la inversa, i només et calgui fer una postedició ràpida, i encara que allò s'hagi de publicar, però clar, el motiu és que realment amb quatre cosetes que canvies el resultat sembla traducció humana. En aquesta diapositiva teniu un exemple dels dos tipus de postedició. Aquest exemple està tret d'un curs de postedició anglès-espanyol que vam preparar per TAUS, per aquesta organització que us comentava. El curs és de pagament, el podeu fer si voleu, els exemples són tots de CPCL i un d'ells és aquest. I al final, vaja, té una part de teoria que vam preparar conjuntament amb TAUS i després això, la part pràctica, que és, consisteix en fer una petita pràctica de postedició, no? I pots tenir una certificació. Si voleu us ho podeu mirar, ja us dic que és de pagament. El que és gratuït és un webinar que va ser introductori al curs que vaig donar juntament amb Atila Gorok, que és una persona de TAUS, el responsable dels cursos, i aquest webinar, si el voleu buscar per post-editing anglès-espanyol TAUS, el webinar és gratuït, és un vídeo que està penjat al YouTube i us ho podeu mirar i reconeixereu algunes de les diapositives perquè són de les mateixes que he posat aquí, no? Però amb més exemples concrets i hi ha una secció de preguntes al final que pot fer, bueno, que van fer els assistents i que crec que val la pena, jo crec que us pot donar encara més informació. Quantes hores? El webinar em sembla que era només mitja hora. El curs. No recordo, però no sé, la veritat és que ara no me'n recordo. Però era... No, és online, t'hi pots inscriure, sí, el pots fer quan vulguis. Sí, no és una dedicació, no és allò de dir són 6 mesos de curs. No, crec que... Ara diré una cosa, potser no és veritat, però jo crec que en un o dos mesos el pots acabar. Depèn de la teva dedicació i tens un temps per poder-lo acabar i et donen una certificació. Llavors, aquí, com a exemple, podeu veure el Raw MT, que és com es diu en anglès, és el que surt directament del motor i he marcat en vermell el que podem considerar un error, no? Que és un error...
una mala construcció sintàctica i gramatical, no? Aquí sobra o falta alguna cosa. Indicar-li què ha de què, no? Una connexió. Llavors tenim dues opcions. Si decidim fer una postedició ràpida, doncs una opció molt ràpida i senzilla seria per indicar-li que no s'ha connectat. Us pot semblar que no és una solució elegant perquè al principi de la frase doncs, ja surt el verb connectar, no? Però funciona i s'entén perfectament. Això seria un exemple de postedició ràpida, sense pensar-ho molt, però poso, arreglo això que està malament. En canvi, una postedició completa seria, doncs, em torno a llegir tot el segment, intento fer servir un sinònim o una altra estructura perquè la frase resultant doncs, quedi elegant. No? I hi ha moltes possibilitats, però una era, doncs, aparecerà un mensaje de advertencia para indicárselo. Hi ha una omissió d'informació, però està clar perquè està ja dita la primera part de la frase i funciona molt bé, és bastant més elegant. D'acord? Llavors, ara ja per acabar, us volia posar com a exemple algunes captures de les nostres guies de postedició. Us deia al principi que les guies de postedició formen part del material que enviem juntament amb els arxius preparats i pretraduïts als posteditors. Són unes guies en les quals es defineix l'abast del projecte. Això es fa amb una... Bé, és molt senzill, una guia de postedició pot tenir el format que cadascú vulgui, hi ha empreses que ho fan en Word, un PDF, nosaltres de moment treballem amb un Excel perquè ens permet de treballar d'una manera així com una mica més interactiva, amb més pestanyes i tal. Llavors, el primer que fem és aquesta columna d'aquí, són les variables que hem de definir perquè el posteditor tingui molt clar a què s'està enfrontant, si té glossari, si té una memòria, si el glossari està validat, si el que volem és una postedició ràpida o completa, si això es publicarà, quin tipus de velocitat estimada calculem que trigarà, no? de número de paraules per hora, creiem que trigarà a fer-ho, si és un material sensible perquè surten noms de marca o s'han de publicar o és material de màrqueting, tot aquest tipus d'informació. I ja a la columna de la dreta el que teniu és una mostra del que diem regles de postedició. Les regles de postedició són com regles, no? És com una checklist d'instruccions on per cada encàrrec se us indica quines cal fer i quines cal no, i quines no cal fer. Es parla d'activar o desactivar les regles. S'activen o desactiven, en aquest cas posem yes si volem que es miri o no per la regla que volem que no cal que es miri. No? Nosaltres la veritat és que la majoria de vegades fem servir postedició completa. Fins ara no hem rebut molts encàrrecs de postedició ràpida o que encaixin en aquesta categoria. No? Llavors, quan és postedició completa, volem que s'activin totes les regles. Però, vaja, l'important és que aquesta reflexió doncs, us vingui feta, que vosaltres també pugueu repassar-la i donar la vostra opinió, perquè també podríeu decidir. M'has dit que no miri la puntuació, no? La puntuació està desactivada, però és que realment el resultat del motor és un desastre i crec que valdria la pena mirar-ho. O sigui, és molt important que vosaltres també participeu tot el màxim possible del procés. I també procurem enviar exemples d'activació d'aquestes regles de postedició. No? Aquest exemple que us envio és una taula, està adaptada, però està treta d'un projecte que es diu Edita, que també està disponible online, que era un projecte per definir les tasques de postedició i quina és la mena d'intervenció que ha de tenir el posteditor i en cada moment del procés i també per definir exemples i de regles de postedició. Aquest és de la combinació d'anglès-castellà, com el que hem vist abans. Si us hi fixeu, està marcat en negreta la paraula
o les parts que s'han canviat de com sortia del motor a com ha quedat en la postedició final. Sí? I per exemple, en l'última, en l'última frase, crec que és interessant, que aquí s'havia demanat que s'arreglessin les qüestions estilístiques només si eren necessàries o quan són imprescindibles. Per tant, si de la màquina, no? Si de la traducció automàtica ja surt gente joven sin trabajos, no és una traducció elegant, però si us estan demanant una traducció, una postedició ràpida o fer una cosa que s'entengui, doncs podem deixar sin trabajos i no canviar-ho per desempleada. Sí? Això sempre depèn de les característiques de l'encàrrec que rebeu. I també us dic que de vegades doncs, heu d'estar disposats a aguantar-vos, no? De vegades les ganes de corregir coses que potser a vosaltres no us agradaria, però és que realment ni hi ha temps, ni no es canvien perquè no hi ha temps, no hi ha diners o simplement doncs, no hi ha la necessitat. L'avaluació de la traducció automàtica, havíem parlat d'això una mica al principi, no? Quan us ensenyava l'esquema de procés. Això és fonamental per saber si un motor està funcionant o no. I hi ha diferents moments en el procés on es fa aquesta avaluació. Els dos moments claus és, evidentment, al principi, quan el motor és nou i s'ha de provar, es fa un test, s'encarrega un posteditor que postediti un arxiu, no sé, posem 2.000, 3.000 paraules, és una quantitat raonable, 100 o 200 no ho seria perquè considerem que no n'hi ha prou perquè hi hagi una casuística de problemes gran. No? Amb aquell arxiu posteditat es fan dues coses. Una, com us deia abans, aquest posteditor ha d'omplir una feedback template, que és un document, ara sembla que surt aquí, sí, us he posat l'exemple. Aquest és molt senzill, pot ser més complexa, això ja depèn de cada projecte i de cada empresa, però bàsicament el que se li demana és que posi no tots els exemples, sinó una representació dels que trobi més greus i el que errors que no li agradaria tornar-se a trobar doncs, perquè ha trigat molt en corregir. I sobretot, això molt important, se li demana que els classifiqui. Veieu aquí la columna Kind of Change, perquè aquesta classificació els sistemes automàtics que calculen les mètriques no la fan. Això és el que se li demana al posteditor. També se li pot demanar que a comentaris doncs, posi, classifiqui per nivell de gravetat. Això també ens dona una idea de la prioritat a l'hora de corregir o d'haver de reentrenar el motor. I clar, evidentment, primer volem corregir els errors que siguin més greus. Les mètriques, això és un altre tipus d'avaluació que és automàtic. Ja, com a part del sistema de traducció automàtica, nosaltres tenim també una interfície que calcula el que anomenem distància d'edició. La distància d'edició el que fa és comparar l'arxiu que originalment havia sortit del motor, tal qual, sense cap canvi, amb l'arxiu que finalment s'ha posteditat. S'ha de comparar arxius bilingües, XLIF. Llavors genera una llista de canvis, però el que ens interessa al final és quin percentatge global de canvis s'han fet. L'estàndard és que tot el que estigui per sobre del 50% de canvis doncs és bastant, és massa, diria. Un motor que en una prova tingui un 70% de distància d'edició, doncs això vol dir que alguna cosa no hem fet bé i que s'ha de tornar a reentrenar. D'alguna manera, alguna solució s'ha de trobar. No, o sigui, no podem pretendre posar projectes en marxa amb un motor d'aquestes característiques. En canvi, tot el que estigui per sota dels 50, amb esforç i altres cicles de testing, doncs es pot millorar i s'hi pot continuar treballant. Aquí us he posat tres exemples de mètriques. La Bleu, que és una mica diferent del que es comentava, compara també, el que passa és que compara, igualment compara la traducció que surt del motor, però compara amb un model de traducció humana i el que et diu és com s'hi assembla. O sigui, en aquest cas, com més alt sigui
aquest número, millor resultat serà. En canvi, amb les altres dues mètriques, la de word edit distance o Levenstein, la de word és per paraula i la Levenstein és a nivell de caràcter, aquesta comparació és diferent, perquè el que fa és buscar errors. O sigui, aquestes, com més alta sigui la xifra, pitjor resultat serà. O sigui, és molt important saber amb quin tipus de mètriques doncs, estem treballant. Nosaltres treballem sobretot amb l'última, amb la Levenstein. Tenim un sistema que calcula el número de caràcters i percentatge de caràcters modificats per segment i després fa una estadística, una mitja, i tenim un percentatge global de canvis de cada arxiu. I per últim, una altra dada que ens dona informació molt important sobre si un motor ha funcionat bé o no és la velocitat. En aquí ja sí que jo crec que s'ha de tenir una relació fluida i de confiança, no, amb el posteditor. Quan tu li preguntes doncs, quant de temps has invertit, i que el posteditor també doncs, sigui honest i que no s'inventi les hores i que tingui en compte doncs, no sé, que sigui un temps real, no? El temps real que hi ha dedicat. Vull dir, és una altra variable que ens pot donar informació interessant sobre si funciona o no. Aquí us he posat que com a mínim s'espera doncs, que hagi trigat la meitat, perquè si no, doncs, com dèiem abans, no, tot el que estigui per sobre del 50% de canvis, doncs és que alguna cosa no ha funcionat bé i s'ha de continuar treballant. Però moltes vegades la velocitat és superior, o sigui que només en casos concrets, en combinacions que ja són difícils de tractar, doncs ens trobarem amb velocitats molt, molt, molt elevades. Aquesta és la plantilla que ja us l'he ensenyat. I ara ja sí, un tema candent, perquè és... Vaja, ara ja crec que està bastant... va sobre rodes, però us podeu imaginar que als inicis, doncs, quan la gent, quan molts dels col·laboradors habituals doncs, es pensaven que els arxius que havien de posteritat tenien mala qualitat, doncs, ens oferien unes tarifes que eren impossibles, no? Que de vegades eren fins i tot, com us deia abans, més altes que les de traducció, això no tenia cap sentit. Però de mica en mica, a còpia de treballar-hi, de veure que amb la seva col·laboració doncs, els sistemes poden millorar, doncs, també hem aconseguit arribar a un acord en els mètodes de pagament. Òbviament ha de ser just per tots els implicats, no? Per l'empresa que dona l'encàrrec i per la persona que hi treballa, no? I aquí és molt important això, que hi hagi una relació de confiança. Si es paga per paraula és més fàcil de calcular perquè tu pots definir una tarifa inicialment i a més, vull dir, és fàcil de calcular perquè les paraules són les que són, aquí no hi ha error i el posteditor les veu perquè sempre s'envia l'anàlisi de l'eina de traducció assistida que s'hagi fet servir. Normalment és la meitat de la tarifa de traducció, com que es considera que la velocitat és el doble, mínim, doncs és més o menys l'estàndard. Pot variar, però aquest és més o menys l'estàndard. I quan es paga per hora, doncs aquí ja cadascú fixa la seva tarifa, però és important per nosaltres acordar una estimació i clar, l'estimació la fem en base a treballs anteriors o a proves que haguem fet amb aquest motor, perquè clar, qualsevol desviació d'aquesta estimació doncs, té un impacte amb el cost que nosaltres havíem previst, no només amb el cost sinó també amb el temps i el termini de lliurament. O sigui que és molt important que també quan s'està posteditant, com que és una feina que de vegades poden sortir sorpreses, encara que cada cop menys, perquè ja és més conegut i està més controlat, però vaja, és important que sempre, qualsevol desviació que us hi trobeu, sempre la comuniqueu a la persona que us hagi enviat l'encàrrec. I vaja, doncs espero que quan us hi trobeu amb els encàrrecs de postedició, de mica en mica, doncs vagi canviant la vostra percepció, si és que potser no us heu sentit identificats en cap dels comentaris al ninotet del principi, tant de bo. Però vaja, si és així, doncs espero que això canviï de mica, perquè realment amb la traducció automàtica, com us deia, podem ser molt més competitius, no només les empreses de serveis lingüístics, sinó també vosaltres, amb nosaltres,
podeu assumir moltíssima més feina perquè aneu molt més ràpids i amb la vostra col·laboració els motors es poden millorar i això repercuteix amb els propers encàrrecs vostres. I a més, vosaltres mateixos us sorprendreu dels resultats que de vegades són impressionants de bons que són. O sigui, espero que al final doncs, puguem canviar totes les pors i prejudicis inicials i millori en definitiva la percepció que tots tenim de la traducció automàtica i la postedició. I res, només acabar amb aquesta frase que m'agrada sempre dir, que la traducció és com el vi, que millora amb el temps i sobretot que millora amb la vostra col·laboració. O sigui que vosaltres sempre envieu tot el feedback que pugueu i intenteu intervenir al màxim en qualsevol encàrrec de postedició perquè això repercuteixi també en vosaltres. I això és tot. O sigui, moltes gràcies.